Ripoll ha reinaugurat el Passeig Vedruna 10 anys després del primer acte d'inauguració. Els alumnes actuals de l'Escola Vedruna s'han encarregat d'introduir diverses novetats a l'espai. Han comptat amb la col·laboració d'artistes femenines com la Magda Martí, la Montserrat Picola, la Maria Àngels Espona i la Marta Freixedes. I hem fet més coses i l'hem pintat una miqueta més i hem embolicat els arbres que estaven morts. I fa 10 anys l'escola va inaugurar el passeig. Sí, ens han ajudat artistes. Dones perquè l'escola tenia dona. Nom de dona. S'ha aconseguit definir un espai més original, més al gust dels infants. La iniciativa s'emmarca en la celebració enguany dels 160 anys de l'Escola Vedruna, un dels pocs centres educatius que porta nom de dona. Aleshores vam fer el projecte basat en aquesta idea i bueno, vam pensar quin espai és comú d'escola i on els alumnes es poden sentir més identificats. Ens va aparèixer també aquest passeig, que també va sorgir idea dels propis alumnes, i a partir d'aquí vam intentar demanar col·laboracions de diferents artistes de Ripoll per tal de poder fer un passeig molt més original, on deixés de ser un espai on la gent pot venir a passejar, no només a treure el gos, sinó un espai que els alumnes el poguessin sentir més seu, i per tant fer en aquest cas més poble. Els grans, els petits canvis que fas tu poden ser there is not planet. A les aules, les nenes i els nens han treballat el paper de la dona a Ripoll, els ecosistemes i la part artística de l'expressió.